Si estàs buscant una activitat educativa diferent per al teu alumnat, a la Fundació CRAM treballem totes les visites escolars a partir de 3 grans eixos pedagògics: coneixement, sensibilització i actuació. Primer, conèixer. El nostre punt de partida és l'aprenentatge. L'alumnat descobreix com és la fauna marina, com funciona el centre de recuperació i quines són les principals amenaces que afecten espècies com les tortugues, els tupins o els taurons. A través de casos reals, vivencials i dinàmiques participatives, aprenen de manera activa i significativa. Segon, sensibilitzar. No només informem, sinó que connectem emocionalment. Les activitats estan pensades perquè els infants i joves es facin preguntes, desenvolupin el pensament crític, s'impliquin i entenguin que el que passa al mar també té a veure amb nosaltres. Volem despertar consciència i empatia. I tercer, actuar, perquè conèixer i sentir no serveix de gaire si no impulsem el canvi. Per això, totes les activitats acaben amb propostes concretes per passar a l'acció, des de petits hàbits fins a accions col·lectives que poden fer dins i fora del centre educatiu. L'objectiu és que surtin amb eines reals per cuidar el planeta. Així són les activitats escolars al CRAM, educatives, transformadores i amb sentit. Si vols que el teu alumnat aprengui ciència, valors i compromís, t'esperem.